El Servei Marítim de la Guàrdia Civil patrulla per les aigües d'Eivissa i Formentera 6 dies per setmana des del juliol. En aquest temps ha aixecat prop de 140 actes. No és el cas d'aquest pescador, però en la meitat dels casos els patrons no tenen la preceptiva documentació. Aquesta infracció ha suposat al voltant del 65% de les comeses a la zona des que començarà amb l'estiu. Una altra pràctica prohibida freqüent és la del fondeig a zones de banyistes. Si están dentro, lo que hacen es un riesgo para los bañistas, porque es una zona solo y exclusivamente para los bañistas. La tesitura que tiene esta temporada es que resulta que la zona de baño este año la han fondeado nueva. Pues he visto que también había más todia y bueno, pues he dicho, pues voy a fondear aquí. No lo sabía, ¿no? El Parc Natural de Ses Salines és la zona més vigilada, ja que és la que presenta més restriccions. La prohibició de fer-ne ús de motos d'aigua o d'elements d'oci com determinats flotadors és relativament recent i desconeguda. Los bafles, los altavoces. No es un captivota, es música de ambiente chillout. Téngalo en cuenta, que no nos llamen, si nos llaman tendremos que actuar. Aquest estiu els agents només han detectat dues party boats en aquesta àrea protegida. Ha habido una época, sobre todo hace 2 o 3 años, que sí que se realizaba bastante. Finalment, els fondejos sobre Posidònia al Parc Natural representen prop del 15% de les actes sancionadores. Generalmente son embarcaciones con capitanes de fuera de aquí de España, extranjeros, que desconocen la norma. Les multes que s'imposen per aquesta infracció solen tenir caràcter lleu i oscil·len entre els 100 i els 500 euros.